Molt bon dia, nens, nenes i famílies. Em dic Aina Camp i he vingut aquí per fer una sessió d'estimulació musical en família, tots junts. És una mica estrany perquè, com que no ens podem veure cara a cara, perquè encara estem tots a casa, l'hem de fer a través del vídeo. Però cap problema, per sort ho podem fer, així que som-hi. Us vaig demanar que preparéssim algun material. Era una motxilla, perquè avui ens anem d'excursió, no sé si ja ho sabíeu. 2 gots de plàstic, o tapes de plàstic si no teniu gots, i una llanterna, o alguna llumeta, alguna que pugui fer llum. Si ja ho teniu tot preparat, perfecte. Si alguna d'aquestes coses no les teniu, podeu pensar alguna alternativa. Si no, mireu i quan ja hagueu vist com és la proposta, penseu quina cosa us pot servir. I bé, si ja ho tenim tot preparat, busqueu tota la família que vulgui participar de la sessió i ens posem en marxa. Hola, hola, músics, benvinguts! Hola, hola, músics, com esteu? Avui tots els músics jugarem, cantarem i ho passarem bé. Hola, nenes, hola. Hola, nens, hola. Hola, mares, hola. Hola, pares. Hola, hola, músics, benvinguts. Hola, hola, músics, com esteu? Avui tots els músics jugarem, cantarem i ho passarem bé. Hola, Aina. Hola. Hola, música. Hola. Hola, silenci. Hola a tothom. Hola, hola, músics, benvinguts. Hola, hola, músics, com esteu? Avui tots els músics jugarem, cantarem i ho passarem bé. Cantarem i ho passarem bé. Benvinguts i benvingudes. Avui tinc moltes ganes d'anar d'excursió i m'agradaria molt que vinguéssiu amb mi, perquè vull anar al bosc. Al bosc ens ho imaginem, perquè estem tots a casa, però ens imaginarem que ens anem d'excursió i ens anem cap al bosc. Així que agafem tots les nostres motxilles, jo tinc la meva preparada aquí, amb les coses a dintre, i ens preparem per escalfar una mica el cos. Bé, per escalfar el cos millor deixem les motxilles primer i després les agafem. Per escalfar el cos farem una dansa. Traurem la guitarra. I farem una dansa. La primera part de la dansa anem cap a un costat, cap a l'altre, cap a un costat i al mig. Després farem cap endavant, 1, 2, 3, cap endarrere, 1, 2, 3. Cada matí el sol em lleva, estic molt contenta al despertar. Cada matí el sol em lleva, estic molt contenta al despertar. Corre, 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 escolta, salta, corre, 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 sense parar. Corre, corre,
córrer, córrer sense parar. Pam, pam. Ho noteu? Això de cantar i moure'ns ens posa ja en marxa i en situació. Ara sí, agafem les nostres motxilles i ja estem amb el cos calentó per poder anar a caminar. I ens posarem en un ritme que ens ajuda a caminar i a portar el compàs, que diu així. Anem tots junts caminant al bosc, anem al bosc. Anem tots junts caminant al bosc, caminant. Sí? Som-hi! Anem tots junts caminant al bosc, anem. Anem tots junts caminant al bosc, caminant. Potser hem d'accelerar una mica el ritme perquè si no, no arribarem ni a la tarda. Ens hi posem una mica més ràpid, anem corrents. Sí? Anem juntes corrents al bosc, anem al bosc. Anem juntes corrents al bosc, anem corrents. Anem juntes corrents al bosc, anem al bosc. Anem juntes corrents al bosc, anem corrents. Anem juntes caminant al bosc, anem. Anem juntes caminant al bosc, caminant. Oh, mireu, hem arribat. Per fi hem arribat a aquest bosc. Podeu sentir aquesta olor? És aquella olor com de... A què us recorda? A terra mullada, l'olor de la molsa, aquella olor fresca. De fet, aquí es nota una mica més fresquet al bosc. S'està molt bé sota els arbres. Escolteu? Què podeu sentir? Se sent el vent de les fulles que es mouen i se senten els ocells. A veure, vosaltres sentiu algun ocell? Proveu? Què més podeu sentir? Aviam. Vent. Inclús algun ocellet que jo tinc per aquí. Mireu. Puput, puput, puput. Se sent el puput també. Està ple d'animals aquest bosc. Pa, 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 pa. Pa, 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 pa. Vine amb mi per escoltar-lo. Vine amb mi a dins del bosc a cantar. Entrem al bosc. Ens anem caminant per dins del bosc, mirant i sentint totes aquestes coses. Oh, mireu! Tenim un tronc enorme al mig del camí.
Això segur que va ser aquella tempesta del Glòria que va venir fa uns mesos, que ha tirat un munt d'arbres del bosc. Ara què podrem fer per passar pel camí? I què us sembla si passem el tronc fent equilibris i així podem creuar el camí i seguim l'excursió? Sí? Anem posant un peu i l'altre, molt concentrats per fer equilibris, sí? Si a casa teniu alguna cosa que podeu seguir en línia, ens imaginem que és el tronc i ho anem fent. Sí? Preparades? Llestes? Ja! Un peu, l'altre, un peu, l'altre, molta atenció, concentració, un peu, l'altre, un peu, l'altre, molta atenció, concentració. Hem creuat el tronc! Quina aventura! Quasi em caic en un moment així que estava com fent equilibri, però ho hem aconseguit. Super! Espero que ho hagueu pogut aconseguir vosaltres també. Que bé! Bueno, seguim l'excursió, no? Anem caminant una mica més, a veure què trobem. I diu, anem juntes caminant al bosc, anem al bosc. Anem juntes caminant al bosc, caminant. Anem juntes caminant al bosc, anem al bosc. Anem juntes caminant al bosc, caminant. Oh! Què us sembla si ens quedem aquí una estona? Aquest racó és molt bonic, està ple d'arbres i ens podem seure per aquí que hi ha algunes pedres. Ai, que xulo. Tinc ganes de jugar a alguna cosa. Us ve de gust? Trauré la motxilla. Podem jugar a fet i amagar. Sí? No? No, vale. Doncs, ja ho sé. Podem jugar al joc del llop. Del llop al bosc. Sabeu quin joc és? No? Ja us l'explico. Un de nosaltres és el llop. I els altres som els nens i nenes que estem pel bosc jugant. I llavors els nens i nenes cantem aquesta cançó. Diu, juguem tots en el bosc mentre el llop no hi és. Llop hi és? I el que fa de llop posa la veu de llop així greu i diu, no, m'estic pentinant la cua. Sí? Llavors, en un moment, el llop diu que sí que hi és, i surt corrents i ens atrapa. Llavors tots hem de córrer i intentar que no ens atrapi. Jo ara aquí estic sola, llavors és una mica difícil de jugar, però podeu jugar vosaltres amb tots els que estigueu a casa, si teniu ganes. Si us ve de gust jugar en aquest moment, poseu pausa en el vídeo, jugueu una estona i després tornem a posar play i seguim l'excursió. Per triar qui és al bosc, podem fer servir aquesta cançó. 4 pedres del carrer, jo les sé comptar molt bé, de color de xocolata. 1, 2, 3, 4. I a qui li toqui el 4, li toca ser el llop. 4 pedres del carrer, jo les sé comptar molt bé, de color de xocolata. 1, 2, 3, 4. I la cançó del llop diu així. Juguem tots en el bosc mentre el llop hi és. Llop hi és? No, m'estic pentinant la cua. Juguem tots en el bosc mentre el llop hi és. Llop hi és? No, m'estic posant la samarreta. Juguem tots en el bosc mentre el llop hi és. Llop hi és? No, m'estic rentant les dents. Juguem tots en el bosc mentre el llop hi és. El llop no hi és. Juguem tots en el bosc mentre el llop no hi és. Llop hi és? Sí! I sortim tots corrents vigilant que no ens atrapi el llop. Us animeu? Vinga, va, doncs poseu pausa i a jugar tota la família. Ai, descansem una estoneta perquè això de jugar al llop que no hi és cansa, Ens hem de córrer i ens pillen. Bé, descansem una estoneta. Jo mentrestant agafaré els meus prismàtics. Podeu agafar els vostres i anem mirant per aquí el bosc sense
fer soroll, perquè els animals, si senten el soroll dels homes i les dones, surten corrents. Així, mireu. Mireu, mireu, he vist un esquirol. Quina sort! No és fàcil veure els esquirols, això és perquè estàvem en silenci. Sí, està allà. Ai, ara penso en l'esquirol i em sé un joc de mans de l'esquirol. Us el puc ensenyar. Sí? Ens posem les mans així. No sé si així em veureu millor. Així, està bé. Ens posem les mans així i farem que això és l'esquirol que puja. I diu: dalt de l'arbre l'esquirol puja, puja. Dalt de l'arbre l'esquirol baixa, baixa. De branca en branca l'esquirol salta, salta. Sobre l'herba l'esquirol corre, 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 corre. Quan arriba dins el cau, l'esquirol gira, gira. Quan arriba dins el cau, l'esquirol gira i dorm. Dalt de l'arbre l'esquirol puja, puja. Dalt de l'arbre l'esquirol baixa, baixa. De branca en branca l'esquirol salta, salta. Sobre l'herba l'esquirol corre, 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 corre. Quan arriba dins el cau, l'esquirol gira, gira. Quan arriba dins el cau, l'esquirol gira i dorm. Us ha agradat aquest joc de mans? Quan ja us l'heu après a fer vosaltres mateixos, podeu jugar a si sou dos, que l'altre posa la mà i un fa d'esquirol a la mà de l'altre. I així aneu canviant. És una idea. Ai, que xulo, que hem vist un esquirol. Que bé. Bueno, podem seguir, no, l'excursió? Aviam què més trobem. Ens posarem les motxilles i ens n'anem corrents. Correm una mica, sí? Anem corrents tots junts al bosc, anem al bosc. Anem tots junts corrents al bosc, anem corrents. Anem tots junts corrents al bosc, anem corrents. Anem tots junts corrents al bosc, anem corrents. Oh! Ens acabem de trobar un riu. I l'haurem de creuar, perquè no hi ha més opció en el camí. Com fa el riu? A veure com l'escoltem, imaginem-nos que estem davant del riu i l'aigua que baixa. Aviam si això ens ajuda. El riu, l'aigua que es mou i es mou. Oh, mireu, hi ha pedres per poder saltar al riu. Súper, així saltarem, perquè darrere del riu hi ha un prat que em ve molt de gust anar-hi. Així que vinga, som-hi, animem-nos a saltar. Recordem que abans de saltar agafem l'impuls, respirem i saltem. Jo cantaré una cançó que ens ajudarà a saltar de pedra en pedra, sí? Preparades? Saltar tan alt i lluny com puguis arribar. Saltar, mai no t'aturis, vés fins al final. Saltar, amb els amics saltem, saltem plegats. Saltar, saltar, ui! I ara parar. He creuat el riu. Vinga, va, que falteu més. Us tornaré a cantar la cançó per als que falteu per passar el riu, sí? Tornem-hi. Saltar tan alt i lluny com puguis arribar. Saltar, mai no t'aturis, vés fins al final. Saltar, amb els amics saltem, saltem plegats. Saltar, saltar, i ara parar. Ho hem aconseguit. Jo m'he mullat una mica els mitjons i els pantalons, però bueno, suposo que ara amb el sol s'assecarà. Molt bé.
Ho hem aconseguit. Oh, mireu quin prat que s'estén aquí. És preciós. Està ple d'espigues de blat, que amb aquest vent que fa es mouen d'un costat a l'altre, ballant. Ens hi posem? Ballem amb les espigues de blat? Tanquem els ulls? Ens imaginem que estem en aquest prat que balla amb el so del vent i ens hi posem. Ens convertim en aquesta espiga de blat. Quina experiència, això de ballar amb les espigues de blat. M'he quedat com superrelaxada. Em sembla que algú ha trobat allà alguna cosa. Anem a veure. Ha trobat un lloc al costat del camp, a la vora del camp, ple de flors. Clar, com que és la primavera, està tot ple de flors. Jo en vull collir unes quantes, m'ajudeu? Jo tinc un cistell i ens posarem aquí i anirem collint. Param, param, para, param, pararam. Pam. Param, param, para, param, pararam. Pam. Pararam, pam, pararam, pam, param, pam, pam, pam. Pararam, pam, pararam, pam, param, pam, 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 pam. Ui, aquí tinc una herbeta. Pam, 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 param, param, para, param, param, pam. Param, param, para, param, param, pam, pararam, pam, pararam, pam, param, pam, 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 pararam, pam, pararam, pam, param, pam, pam, pam. Uau! Tenim el cistell ple de flors que fan una olor fantàstica. Això de la primavera és genial. Però recordeu-vos de vigilar de les abelles, dels insectes que volen, perquè les flors són el seu aliment i sempre estan per allà donant voltes. I a més, també hem de tenir en compte les ortigues, que no us piquin. Ai, que bé! Pensant en això de la primavera, jo havia preparat un petit experiment per ensenyar-vos aquí. Ho farem ara aquí i si després vosaltres ho voleu fer a casa, us passaré les plantilles de les flors perquè les pugueu pintar i fer l'experiment a casa un altre cop. Així que si voleu us l'ensenyo. Em trauré la motxilla, ara que estem aquí al prat, i us l'ensenyaré. So
sí. Jo quan el vaig fer per primera vegada em vaig al·lucinar perquè les flors s'obren i són flors de paper que s'obren igual que les flors normals ara a la primavera. Espero que us hagi agradat i si el voleu fer a casa doncs tindreu les plantilles de les flors per tornar-lo a repetir. Jo ara estic ja una mica cansada perquè entre l'excursió que hem fet, caminar, córrer, creuar el tronc, creuar el riu, m'ha entrat una set, podem agafar els gots que tenim a la motxilla i ens preparem aquí una mica de pícnic mentre fem... Si només en tenim un de got, doncs en tenim un, si tenim una tapa, no passa res. I mentre anem preparant aquí... Ai... Què és això? Ho heu escoltat? Què és el que em penso que és? Em sembla que és un pica-soques. Sabeu què és un pica-soques? Sí, sona com un pica-soques. És aquell ocell que pica a la soca de l'arbre i llavors fa soroll. Ens comuniquem amb ell? Sí? Podem fer servir els gots de plàstic i piquem a terra o piquem... Jo ara ho faré aquí perquè em veieu bé, però podem ficar-ho com podem picar a terra o com vulgueu, sí? Si només en tenim un, piquem amb un. Si no tenim got, piquem amb les mans, no passa res. Posarem una cançó que parla d'un woodpecker, que és un pica-soques en anglès. A veure, posem-la. Woodpecker, woodpecker, knocking on a tree. Peck out a rhythm and we'll let go you. Woodpecker, woodpecker, knocking on a tree. Peck out a rhythm and we'll play it too. Woodpecker, he say. Nosaltres? All together we play. Woodpecker, he say. All together we play. Woodpecker, woodpecker, knocking on a tree. Peck out a rhythm and we'll let go you. Woodpecker, woodpecker, knocking on a tree. Peck out a rhythm and we'll play it too. Woodpecker, he say. All together we play. Woodpecker, he say. All together we play. Woodpecker, woodpecker, knocking on a tree. Peck out a rhythm and we'll let go you. Woodpecker, woodpecker, knocking on a tree. Peck out a rhythm and we'll play it too. Peck out a rhythm and we'll play it too. Molt bé! Super! Ens hem comunicat amb el pica-soques. Quina sort! Entre l'esquirol i el pica-soques som uns afortunats. Ai! M'està entrant una fresqueta. Mireu, se senten hasta els mussols. Això ens indica que està arribant la nit. I la fresqueta. Què us sembla si fem un foc? Sí? Vinga, va, posem-lo aquí. Uns tronquets, l'encenem. Oh! I comencem a sentir l'escalforeta del foc. Ai, que bé que s'està aquí a la vora del foc. És ideal per cantar una cançó i jo tinc el meu ukelele per acompanyar-nos. Us apunteu? Som-hi. 1, 2, 3. Ara que la nit és fosca, obre els ulls i mira el cel, que la lluna ens vol dir coses i l'envolten mil estels. Demà serà un dia millor i demà serà un dia millor. Sols falta ja una cosa, sols falta el teu amor.
sols falta ja una cosa, sols falta el teu amor. Sols falta ja una cosa, sols falta el nostre amor. Que bé, això de cantar cançons a la vora del foc. Jo m'estiraré per veure les estrelles perquè s'ha fet de nit. Mireu. Els mussols que se senten de lluny ens ho recorden. Així que m'estiraré a mirar les estrelles. Ai, podem aprofitar que estem estirades per respirar una mica. Inflem la panxa quan agafem aire i la desinflem tota quan traiem l'aire. De llum pel nostre voltant. És màgic, és especial, tot ple de puntets de llum. Que xulo! Agafem les llanternes i juguem amb elles? Les teniu a les motxilles? Quina sort! Jo tinc la meva llanterna. Aquí. Teniu preparades les vostres llanternes? Anem a jugar amb les cuques de llum. I diu així. Milers de pampallugues fa la cuca de llum, de nit il·lumina la cuca de llum. Milers de pampallugues fa la cuca de llum, s'encén i s'apaga la cuca de llum. Podeu agafar les vostres llanternes i les aneu movent amb mi i així dansem amb les cuques de llum. Diu així. Milers de pampallugues fa la cuca de llum, s'encén i s'apaga la cuca de llum. Milers de pampallugues fa la cuca de llum, de nit il·lumina la cuca de llum. Milers de pampallugues fa la cuca de llum, de nit il·lumina la cuca de llum. Que xulo, quina experiència amb les cuques de llum. Ha sigut una excursió superxula, m'ho he passat molt bé. Estic molt contenta que m'hagueu acompanyat i us dono les gràcies. I ja ens estem una mica relaxats, ens hem cansat fent l'excursió, així que un altre dia ens podem tornar a trobar per fer més coses. Espero que ho hagueu disfrutat i abans de marxar cantarem l'última cançó. Aquesta cançó, per dir-nos adeu, diu així. Us dic adeu i fins una altra. Us dic adeu i fins una altra. Us dic adeu i me'n vaig, i me'n vaig, i me'n vaig. Us dic adeu i fins una altra. Diem adeu i fins una altra. Diem adeu i fins una altra. Diem adeu i me'n vaig, i me'n vaig, i me'n vaig. Diem adeu i fins una altra.
No sé si heu vist que hem fet dues veus, una que puja i una que baixa. Si sou més d'un a casa, podeu jugar a veure qui canta la veu que puja, qui canta la veu que baixa i fem un cànon tots junts. Tornem a provar? 1, 2, 1, 2. Us dic adeu i fins una altra. Us dic adeu i fins una altra. Us dic adeu i me'n vaig, i me'n vaig, i me'n vaig. Us dic adeu i fins una altra. Diem adeu i fins una altra. Diem adeu i fins una altra. Diem adeu i me'n vaig, i me'n vaig, i me'n vaig. Diem adeu i fins una altra. Moltes gràcies. Espero que hagueu disfrutat i que ens veiem un altre dia.